Havíem quedat que parlaríem d'aquesta ILP, aquesta iniciativa legislativa popular, però ens quedem pràcticament sense temps. Carles Lomeres, què tal, Carles? Molt bon dia. Bon dia a vosaltres. Disculpeu que us heu fet esperar més del compte. Carles, aquesta ILP que voleu presentar al Parlament, la coordinadora per la salvaguarda del Montseny, Depana, Ecologistes en Acció i el seu BirdLife, per tal de recuperar el parc natural del Montseny. Jo em pensava que el Montseny era un parc que estava protegit, que era un parc natural, però sembla que això no és així. Carles. Bé, aquesta és la primera qüestió que es pregunta molta gent, no?, quan veu que estem promocionant una proposta de llei. Això no és cert. Vull dir, la protecció del Montseny en aquests moments està com estava a l'any 1977. És a dir, que el que regeix en aquests moments és un pla especial que va ser aprovat a les acaballes del franquisme per les diputacions de Barcelona i de Girona. I el que haguem retrocedit a 43 anys és fruit d'una enorme errada que va cometre l'equip jurídic de la Diputació i de la Generalitat, que treballaven conjuntament, quan van aprovar el Pla Especial de l'any 2008, que precisament pretenia esmenar tots els defectes que tenia la normativa de l'any 1977. I aquesta errada va consistir en el fet de que es van oblidar una cosa de poca importància, diguem-ne, que era ni més ni menys que l'avaluació d'impacte ambiental que havia d'acompanyar el projecte de pla especial aprovat l'any 2008. Clar, aquesta falla, que pot ser formal, si es vol, va donar peu a que una entitat privada, una empresa privada que té propietats al Montseny, presentés un contenciós administratiu que va guanyar des del primer moment i que finalment, després de 8 anys de passar per tots els tribunals de Catalunya, va arribar al Tribunal Suprem, que va acabar confirmant la sentència. I aquesta sentència va anul·lar completament la normativa aprovada l'any 2008 per la Conselleria d'Urbanisme i Territori, en aquella època, penso que es deia així. I per tant, aquesta anul·lació va comportar la tornada 43 anys enrere de la normativa de protecció, que, com us podeu imaginar, ben poca cosa protegeix una normativa que estava aprovada quan Espanya no formava part de la Unió Europea, i totes les normatives que en aquest sentit ha anat aprovant la Unió Europea en els últims 33 anys no estan incorporades. No? Carles, que el parc del Montseny, que el massís del Montseny no estigui protegit, què vol dir? Ho dic perquè els ciutadans ho entenguin. Què vol dir si no hi ha una protecció de tot aquest territori? Que, sí, perdó, que d'entrada que els límits del parc han retrocedit, s'han contret, perdent de l'ordre de més de 2.000 hectàrees, segons els nostres càlculs, el qual, evidentment, ja implica una pèrdua de protecció immediata, no? I després, per l'altra banda, que les figures de protecció que es contemplaven a l'any 1977 no quadren, ni molt menys, amb les que es van aprovar el 2008 i tampoc, encara menys, amb el fet de les figures de protecció que s'han aprovat, com els límits que determinaria la xarxa Natura 2000 de la Unió Europea, o els diferents PEINs que s'han anat aprovant en els últims anys. Per tant, totes aquestes figures de protecció queden tocades pel retrocés que hem parlat abans. Parleu també de risc d'incendis, d'alt risc d'incendis, al no haver aquesta protecció. També parleu de la hiperfreqüentació de les persones que malmeten l'entorn, no? Sí, però aquests dos aspectes que has esmentat no els toca la llei pròpiament dita. Són, diria, efectes col·laterals. Exacte. De la situació que tenim ara, en tot cas. Per això és evident que és així. Tampoc són situacions noves. Són situacions que venim denunciant des de fa gairebé 30 anys. És a dir, la política que s'ha fet des de les autoritats del parc de promocionar el turisme massiu a dintre, fins i tot, de les zones nucli del parc, no? Si això ho acompanyem d'una manca d'educació ambiental
que és evident encara en el nostre país, per desgràcia, doncs ha portat que en els moments més punters de la Covid, quan s'ha deixat sortir la gent de les grans ciutats, doncs ha portat els conflictes de la primavera passada, no? Si hi ha una protecció del parc, tot això es pot evitar, Carles? Sí, però tampoc no pensem ara que la protecció que nosaltres estem... O sigui, l'essència de la protecció que nosaltres proposem és el fet de que sigui una llei. Uh-huh. I el fet de que sigui una llei, com en el cas, per exemple, del Cap de Creus, li atorga un marc jurídic de categoria superior a qualsevol reglament o pla especial, que són instruments que són aprovats pel govern o per la Conselleria de Torn. Una llei és un instrument jurídic aprovat pel Parlament de Catalunya després d'un debat públic en el qual hi participa tota la població. Un decret, per definició, és tot el contrari. És alguna cosa que ve de dalt i aquí s'acaba. El marc de la llei que nosaltres proposem té unes figures de protecció genèriques, però els detalls d'aquesta protecció haurien de ser definits a posterioritat de l'aprovació de la llei en un pla especial concret, que aquest sí que l'haurien d'aprovar, segons entenem nosaltres, els ajuntaments, que serien els primers implicats, les diputacions, si encara existeixen, i, per descomptat, el conseller de Torn. Dic això per diferenciar els nivells. Sí, sí, està clar. Perquè això sigui tiri endavant i perquè això es pugui discutir al Parlament, us calen 50.000 signatures, eh? Efectivament. En quin moment esteu ara, Carles? Doncs en un moment molt difícil, hem de dir-ho clarament. És a dir, estem en una situació tan excepcional com la resta del país. No s'havia donat mai que una iniciativa legislativa popular trobés aquest tipus de traves. Ara mateix tenim múltiples problemes des del punt de vista de la comunicació, dels desplaçaments, dels actes públics. Per tant, en aquests moments, ara que estem fent el primer recompte que, diguéssim, de tot el que portem recollit en el període anterior, ens adonem que falta molt per córrer. I amb la situació actual, això ens ho posa molt difícil. És a dir, si no tenim la possibilitat de desplaçar-nos, de moure'ns d'unes localitats a les altres, de fer actes públics oberts per poder explicar el contingut de la llei, doncs tot això ens ho posa dificilíssim, molt difícil. I, de fet, ens queden 4 mesos pel termini, que seria el 30 de juny, concedint que la mesa del Parlament ja ha entès i, per tant, ha allargat el termini, no? Uh-huh. Fins al 30 de juny. Entès que en la situació que estem això és pràcticament impossible. Que la gent pugui accedir a la informació o pugui fer la seva signatura de forma virtual, això ho teniu contemplat o ha de ser una cosa física, Carles? Això és el més penós de tot aquest procediment. La llei d'iniciatives legislatives populars que es va aprovar el 2006 ja contemplava la possibilitat de desenvolupar el mecanisme per la signatura electrònica. Uh-huh. Doncs bé, han passat gairebé 15 anys i cap dels governs que ha passat a posterior d'aquesta llei ha aprovat ni el reglament ni els mitjans tècnics per poder-ho fer. Per tant, en aquests moments és impossible presentar signatures electròniques per avalar el procediment, no? Cosa que, evidentment, ens hauria facilitat molt la recollida de signatures. Per tant, i ja per acabar, per aquelles persones que ens veuen i ens escolten i que vulguin donar suport a aquesta iniciativa que porteu a terme, en aquest cas la salvaguarda del Montseny, Depana, Ecologistes en Acció i el seu Birdlife, aquesta ILP, què poden fer? Què poden fer per poder signar? Bé, sortosament estem muntant una xarxa, diguem, solidària a base de llocs on, bàsicament llocs de consum d'alimentació, on és possible anar a signar, que estan reflectits en un mapa interactiu que hi ha a la nostra pàgina web, ilpmonseny.cat, on es pot veure per tot el territori català en quins llocs de manera fixa es pot anar a signar. A banda d'això, estem fent el possible sortint a muntar taules en els llocs d'afluència de públic, com són els mercats municipals a l'aire lliure,
i poca cosa més, mentre no se solventi la situació sanitària. Està clar, sí, sí. Doncs ja ho saben els nostres oients i espectadors, ilpmonseny.cat, per si voleu saber més d'aquesta iniciativa. Carles Lomeres, president de la coordinadora per la salvaguarda del Montseny, gràcies per explicar-ho a la ràdio. I tant de bo, moltes gràcies a vosaltres. I tant de bo us en sortiu, Carles, i ens ho fareu saber. Gràcies per donar-nos veu. Moltes gràcies. Bon dia. 11 i 7 minuts. Avui anem una miqueta atropellats de temps. Fem una pausa i, com cada dia, comencem la tertúlia de la ciutat aquí a la sintonia de Ràdio Calella Televisió. Fins ara.